Avui toca descobrir l'obra de Joaquim Ruyra. Per això, Llorenç Soldevila proposa una ruta per Blanes, on l'escriptor va passar llargues temporades. La literatura és l'art que més pot lluitar contra el pas del temps i contra la mort. Es tracta de viure la literatura en el territori, una opció didàctica que va prendre ja fa gairebé 40 anys quan va començar a donar classes. Me n'adono que estic repetint els clixés de tota la vida i vaig dir no, això no pot ser, i vaig començar a portar els alumnes a fora, a buscar paisatges dels escriptors que llegíem. Un grup d'amics i exalumnes retroba l'original manera que en Llorenç té d'explicar la literatura. Ell ho viu i, per tant, a més és molt didàctic i t'ho fa viure tu. En Llorenç ha treballat en tots aquests anys en escoles de Monistrol de Montserrat d'on és, de Manresa, Terrassa, Calella i Mataró. Actualment és a la Universitat de Vic. I la Jacobè hi cau espantosament, topa amb uns alzinois. El que et reconforta és veure que aquella acció ha incidit en fer millors persones, en fer millor la societat i fer millor el país. Cada ruta dedicada a diferents escriptors la pot fer fins a 60 vegades amb les seves corresponents variacions en la tria de textos i de llocs. Una recopilació que ha traslladat el paper en un original format que combina turisme i literatura. Col·lecció que no para de créixer. I és que Llorenç Soldevila ja té a punt els 4 volums que tancaran aquesta personal geografia literària. El pròxim el dedicarà a les Illes Balears. En Llorenç té 67 anys i veu encara lluny la jubilació. De resposta ràpida, no dubta quan buscant un referent contemporani li diem si ell seria el Merlí de la literatura catalana. Jo, en tot cas, preferiria que em diguéssiu que sóc el Messi de la literatura. I que per molts anys. Xavi Abad, TV3, Blanes.